avui anunciem amb la signatura d'aquest conveni que més enllà dels pagaments dels fons aportats per les diputacions i que detallem en aquest conveni que es farà efectiu a mitjans del proper mes d'abril, el Govern de la Generalitat també aportarà els fons necessaris per tal que en les properes setmanes i a més tardar a principis de juny quedi liquidat gairebé la totalitat del deute reconegut pels departaments de la Generalitat amb els municipis. Es posa una injecció i una gran empenta pels proveïdors que sovint, i en aquest cas d'una manera especial, són les petites, les mitjanes empreses que són el múscul econòmic del nostre país. S'ha provocat una situació de dificultat extrema en alguns casos, fins i tot en alguns de col·lapse, a les nostres hisendes locals que estan provocant ajustos en els nostres pressupostos des de fa ja més de 2 anys. Aquestes dificultats que venen derivades per la situació econòmica global, per la caiguda d'ingressos, una part també venia derivada i ve derivada per, en aquest cas, el deute que la Generalitat té amb els ajuntaments. Avui, en un acte en què les diputacions es posen al capdavant de treballar al costat del Govern de la Generalitat i, sobretot, en representació del que representen els ajuntaments. Les diputacions, si avui poden donar aquest pas important des del punt de vista econòmic, és per 2 raons, bàsicament 2 raons. La primera, tenen capacitat econòmica, vol dir bona gestió al llarg de la seva història, vol dir gestió rigorosa, vol dir capacitat econòmica per fins i tot fer un sobreesforç més enllà de les seves obligacions compromeses i ajudar, en aquest cas, al Govern de la Generalitat i als governs locals, que és el que representa, a superar aquesta situació. I en segon terme, perquè fa i compleix amb el seu paper, està al costat dels ajuntaments. Que quan sabem què volem i què hem de fer i ho fem junts, les solucions arriben. Aquest és un missatge que pot ser interessant de cara al país, perquè molt sovint les imatges que surten de les institucions són imatges de discordança o d'una certa baralla o d'un cert conflicte i poc sovint surten imatges d'entesa i d'entesa en profunditat.